Lleidatanes! Lleidatanes! Jo no soc de Lleida, que soc de Pons, per tant, no sé de Lleida i que te conviden com a convidat d'honor a la plec del Caragol de Lleida, jo només tinc paraules d'agraïment i això sí que és un honor. Ser el convidat d'honor a mi és un honor. I els he fotut aquesta cançoneta del Tractor Amarillo, perquè vaig pensar, què els diràs amb aquesta gent? I dic, saps què, els hi fas una cançoneta, perquè jo m'expresso fent cançonetes d'aquesta cançoneta. Vaig versionar el Tractor Amarillo perquè el Tractor Amarillo, el tractor és una cosa que la gent de per aquí mos toca de prop. Vaig fer aquesta cançoneta i tal qual. I la plec era això, era en freno, és jarana, ja ho veu la gent com està. I ja ho dic, la plec per mi saps què és? Caragols, garrotins i cervesa, i en cabal tu veus la gent a terra estesa. Recollem tots en trini amb moltes ganes, visca la plec els lleidatans i lleidatanes. Això és la plec. Des del primer any que ja m'han encarregat la tasca de fer de speaker, però per mi és que és una emoció i Vull dir, jo estic agraït, no cobro, però és que tampoc no voldria. I la sensació és brutal, brutal. Veure tanta gent contenta, alegre i que et fan cas i que estan tan emocionats com tu per lo mateix, és increïble. I a més el bon rotllo, no? I, ostres, brutal, brutal. Bueno, doncs per nosaltres, la veritat és que personalment jo ja porto, diguéssim, tinc 31 anys, des dels 17 anys venir a la plec del Caragol i per mi és un lujazo sortir aquí davant de tots els penyistes, representant la meva penya i realment no ens esperàvem, no que sí que veiem aquí que hi havia possibilitats perquè sabíem que hi havia poques penyes que s'havien apuntat al sorteig que es feia i bueno, quan ho vam saber va ser brutal, perquè clar, és que sortir aquí davant de tots els penyistes és una cosa, i clar, un event que esperes tot l'any i avui puguis ser partícip del tret de sortida és el millor que pot passar. Bueno, doncs, a veure, un any més, ja veieu, és el tercer Caragolasso que fem i la veritat és que estem molt contents, sobretot per la resposta de les colles. Aquest any hi ha hagut una resposta massiva de les colles, hi havia els penons de la gran majoria de les colles i això ens fa estar molt orgullosos d'aquest acte i de que ja tenim la plec aquí i podem començar a gaudir-lo com Déu mana.